Els comptadors electrònics són uns comptadors que ens permeten fer unes lectures d'aigua a temps real, per tant són molt més eficients, que emeten unes senyals de baixa freqüència que estan connectades amb una centraleta a internet i on l'usuari el que pot fer és configurar-se el seu consum d'aigua. Pot graduar-se algunes alertes de consums i, per tant, el que intentem és ajudar el ciutadà, l'usuari d'Aigües de Reus, mitjançant una plataforma web. L'usuari, l'avantatge principal que té és que pot fer un seguiment quasi dia a dia del seu consum. Pot venir aquí posant el seu NIF i la clau d'usuari i llavors ja entraria el seu perfil. Si jo me'n vaig a l'apartament d'estiu a la platja i deixo el pis buit de Reus, puc seleccionar tota la setmana i dir, durant aquests dies avisa'm si hi ha consum. I aquí pot veure els registres setmanals de tota la setmana amb franges dia-nit. Passem d'una lectura de la possibilitat de disposar d'aquesta informació del comportament de l'usuari de cada dos mesos, quan es feia la facturació, a tindre la capacitat de saber en tot moment quina és la situació del parc de comptadors, que això és un avantatge molt important. A tota la ciutat de Reus hi ha 50.000 comptadors d'aigua. En l'actualitat doncs, ja hem fet una reposició, un canvi per aquest comptador electrònic de 17.000 unitats. Per tant, estaríem ja doncs, al voltant del 30% d'aquest programa, d'aquest projecte desenvolupat, instal·lat i, a més, funcionant correctament. La situació és molt positiva, estem molt contents amb els resultats i entenem que a mesura que anem desplegant antenes anirem obtenint millors resultats i encara tindrem una capacitat major de dades. Des d'Aigües de Reus i des de la ciutat de Reus sempre hem cregut que hem d'estar al capdavant de les adaptacions de les noves tecnologies. El que ha volgut és ficar al servei del ciutadà una nova eina totalment gratuïta que li ha de permetre doncs, fer la vida molt més fàcil, tenir uns consums d'aigua molt més regulats i controlats, perquè això també ho permet, i després doncs, la tecnologia adaptada amb altres necessitats. Som un referent internacional, diria, quasi bé mundial. Ciutats que hagin apostat directament per fer aquest desplegament tan important, crec que som de les poques.